Ens ocupem d'una altra qüestió. Els hem avançat abans que volíem parlar de les persones que pateixen el trastorn de l'autisme, de com és la seva inserció social, moltes vegades complexa, difícil. Dijous passat, el dia 2, en plena Setmana Santa a Nova York, les Nacions Unides commemoraven això, el Dia Mundial de l'Autisme, amb la presència destacada del seu secretari general, Ban Ki-moon. La sessió es va centrar en autisme i treball i van sortir moltes vegades el nom d'una iniciativa social diferent que dona feina a les persones amb trastorn de l'espectre autista, anomenada Spatial Sterne. Avui la coneixerem perquè ens arriba en Ramon Bernat. Ramon Bernat és empresari de... Bé, empresari que durant molts anys va ser propietari de l'empresa Chupa Chups, molt coneguda a casa nostra, i ara és empresari social. Ha fet un tomb i vostè va ser en aquesta sessió de les Nacions Unides a Nova York. Sí, expliqui'ns, bon dia, bon dia, benvingut, bon dia. Com va anar? Pues va ser espectacular. Es va aconseguir pues, un gran compromís per part de moltes associacions, empreses, per no només conscienciar el món cap al trastorn de l'aspecte autista, sinó més enllà per buscar feines i aconseguir que cada vegada més s'incorporin al món del treball. No deu ser fàcil, però s'ha aconseguit, això. S'està aconseguint. S'està aconseguint. S'està en el procés. Com ha estat el seu gir del món de l'empresa, diguem, pura i dura, a una activitat empresarial, però dirigida, diguem, a la inserció d'aquestes persones? Bueno, arriba un moment de canvi a la vida de les persones. En el cas, a mi, doncs, em va sorgir doncs, ben bé de dintre, de pensar que es podia fer alguna cosa més per la societat i molt relacionat amb el món de l'autisme. De fet, doncs, és un tema que em toca molt a prop. No? I a partir d'aquí, com s'hi posa? Com comença? Per on es comença? Bueno, vam començar per la Fundació Planeta Imaginari, que ja comentaré, i ara doncs, farà 2 anys vam començar amb la Spatial Sterne, que és una iniciativa del senyor Torkilsson a Dinamarca, i va ser portar-la aquí a Espanya. No? Spatial Sterne, com la podríem visualitzar? Com la podem explicar als espectadors, molts dels quals es poden sentir pròxims també a aquest trastorn, poden tenir algun fill, algun familiar que li pogués interessar justament sí. Entrar en contacte? Segur que sí, segur, perquè és molt interessant. Spatial Sterne, en danès, es veu que vol dir els especialistes, i el que formen són especialistes. Nosaltres vam anar a la seu d'aquesta empresa social que està a S.A. de Creàpolis, a Sant Cugat, on tenen un espai en què hi ha formació i hi ha treball. Es dona feina a persones amb trastorn de l'espectre autista buscant precisament l'aspecte en què són forts. Es diu, molt bé, ja sabem que tenen problemes de comunicació i de relació social, però les persones que tenen aquest trastorn són molt bones fixant-se en l'error. Ells mateixos fan servir l'expressió tolerància zero a l'error. No suporten els errors, per tant, detecten ràpidament on hi ha un error tan ortogràfic o d'un altre tipus. I, per tant, són molt bons revisant dades, doncs els hi passes programari, software, i veuen ràpidament on hi ha l'error i, a més, detecten patrons a dintre d'un mar de dades, d'un laberint, detecten patrons interns. I aquesta és la feina que fan, és aprofitar la seva fortalesa per convertir-ho en una feina estable. A més, se'ls dona formació, se'ls dona feina, la formació gratuïtament, també s'ha de dir. I reconeixement. I reconeixement. I un entorn, perquè a més hi ha la figura del tutor, que és important, que els va seguint, i un entorn amable, un entorn on se sent també confortable, on se'ls entén i se'ls respecta. Això és el que hem trobat allà. L'Spatial Sterne per mi és un lloc únic, perquè tinc uns quants anys d'experiència laboral i no havia trobat mai un lloc així. És com que aquí coneixen doncs, el tipus de problemes que pot tenir una persona amb trastorn de l'espectre autista, doncs ajuden a que les dificultats no siguin un problema i a que les qualitats doncs, puguin aprofitar-se. Nosaltres, per exemple, ens trobem amb llistes d'errors, dintre dels quals en tenim uns que són importants i altres que no. Llavors, doncs, moltes vegades jo veig que n'hi ha un que algú se l'ha saltat de la llista, perquè és diferent dels altres, però se l'han saltat, perquè n'hi ha tants que doncs, jo l'he vist. No? És com ser una mica perepunyetes i a vegades a la vida real doncs, és incòmode i porta situacions dolentes dintre del món laboral. Doncs, si ets perepunyetes amb segons qui, amb el teu cap no pots ser-ho, però ser perepunyetes doncs, amb coses que facin falta, o allà on faci falta ser perepunyetes, doncs està bé ser-ho. No?
L'objectiu d'especialistes és doble. Per una banda, donar una oportunitat laboral a adults amb autisme i Asperger, que tradicionalment han quedat exclosos del mercat laboral, tot i que tenien bones capacitats per fer determinades tasques. I un segon objectiu més social i més ampli és ajudar a canviar la percepció que té la societat d'aquestes persones i que les vegin doncs, persones amb capacitats diferents però perfectament aptes per fer determinades tasques. Són molt bons per tasques que exigeixen molta atenció al detall. Per exemple, va haver-hi un projecte que involucrava revisar 100.000 imatges d'ous de gallina i van ser capaços de trobar patrons i característiques d'aquests ous que ni els experts en ous que tenia el nostre client havia descobert. Por las mañanas revisan los servidores. A cada uno de ellos les hago una serie de pruebas de transacciones y miro a ver si va todo bien. Y si hay hay errores, lo documento en un informe que luego se lo tengo que enviar al cliente. Ara estic fent pràctiques a una altra empresa, que és un centre de digitalització, i allà estic digitalitzant llibres i també revisant-los que estiguin ben digitalitzats. Gràcies a venir aquí he comprès perquè moltes feines o no m'han acceptat durant els pocs dies m'han fet fora i així, i és per temes sociolaborals i tot això, per temes com la puntualitat, la vestimenta, la falta de confidencialitat, les conductes inapropiades i tot això. Estic content amb el que estic fent i per a mi em sembla que és una única oportunitat a la vida. Aquesta cara, aquest somriure del Rafa, que deia tantes coses, està tan content, estan tan contents, tan agraïts d'haver trobat el seu lloc, no? És l'encaix, la paraula que deu és l'encaix. Hi ha una bona notícia, no? Perquè em sembla que teniu lloc per a altra gent que avui ens pugui estar veient i que digui, doncs, a mi m'interessa això. Pues sí, gràcies a Déu tenim bastant lloc, tenim molts clients que estan molt interessats i cada vegada més. Les Nacions Unides va ser de nou una replicació de compromisos de diferents empreses, tipus HP, Hewlett Packard, Microsoft, IBM, SAP. O sigui, francament, el problema ens està costant trobar les persones que tenen el trastorn de l'espectre autista. Que vinguin, és a dir... Que trobar-les. Teniu places perquè persones de l'espectre autista puguin venir a treballar aquí a ESADE, sí, i puguin formar-se i puguin participar d'aquests cursos. Això a què ho atribueixes? Potser a que encara no és prou coneguda la iniciativa? A què? Perquè normalment veure com el teu fill, per exemple, o el teu germà es pot sentir realitzat, pot aprendre, pot, a més, donar els seus valors a una activitat empresarial. Ara ens explicaràs això dels ous de les gallines, que m'he quedat al·lucinada, no? Sí. Però tot això genera una doble satisfacció, per ells i pel seu entorn. Sí, sí, i per nosaltres. Clar, i per vosaltres que ho veu crear i impulsar. És a dir, el Estran fa molts anys que no es detectava amb aquesta facilitat que es fa ara un diagnòstic correcte sobre el tema de l'autisme. Llavors, doncs, aquests nanos, aquestes que avui ja són senyors, doncs han anat sobrevisquent d'alguna manera. Han tingut problemes per adaptar-se a les empreses, han tingut problemes per adaptar-se als amics, als entorns, i han sortit normalment rebutjats dels treballs. Això ha posat en dificultat, francament, el que avui en dia doncs, puguem detectar-los. No? Uh-huh. De tota manera, aquí feu activitat només empresarial o també hi ha una activitat psicològica? Ells fan una aposta en comú també de les dificultats que han tingut en un moment donat, de l'esperit de superació que han hagut d'extreure moltes vegades per tirar endavant, per superar situacions de conflicte difícils? Sí. Aviam, tot l'aspecte de formació està portat per psicòlegs. Psicòlegs que tenen molta experiència en el món de l'autisme. Yeah. I, de fet, es fa un seguiment nen, persona a persona, cas a cas, perquè cada persona que té el síndrome el trastorn de l'espectre d'autisme és diferent en si mateix. És a dir, cada cas és un cas diferent. Mm-hmm. Ens està trucant l'Helena des de Collbató. Helena, bon dia. Helena? Sí, hola, bon dia. Què tal? Bon dia. Vostè s'ha posat en contacte amb el programa perquè suposo que... Sí, el meu fill no, és Asperger. El seu fill és, sí, Asperger. Sí, té síndrome d'Asperger. Sí. És un tant per cent del 30 i poc, però el té. Aleshores, fa molt de temps que estem buscant-li alguna cosa de feina. Ell ha fet l'ESO. Sí. Ell ha fet també un parell de cursos a l'escola Joviat de Manresa. Uh-huh. El que passa que, bueno, una mica també adaptat, eh?
però ara està aquí a casa des de fa ja 2 o 3 anys i aleshores pues, se sent molt, molt malament, doncs, se sent molt inútil, diu que no serveix per res i és un nano pues, que té moltes capacitats, no? No, algunes evidentment que li costen, però en té d'altres molt bones. I clar, té molta memòria, és un nano que se'n recorda de tot, és un nano que... Bueno, i ara últimament doncs, clar, està una miqueta així de descol·locat. Sí. Helena, vostè estava escoltant ara el Ramon donant totes aquestes sí. explicacions de com funciona aquesta activitat empresarial social que estan duent a terme a través de la Fundació. Què se li pot dir a l'Helena, Ramon? Pues directament li diria, Helena, el dia 25 d'abril a Sadi Creàpolis hi ha una jornada de portes obertes i vine amb el teu fill. Va. Vine i escolta les iniciatives que parlarem, que t'explicarem. Sí, que... Això on és concretament? A Estade Creàpolis. A Sant Cugat. A Sant Cugat. Ah, és a Sant Cugat. Estade Creàpolis. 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 Sí. Va, i això que està cap al... És que no sé on està Estade. Jo vaig a Sant Cugat perquè precisament el seu psiquiatre el té a Sant Cugat, que és el doctor Amor, no sé si anava d'allò. I, bueno, hi conec una mica, però, clar, tot, bueno, de tota manera ho puc preguntar, eh? Està de Cròpolis el 25 d'abril tot el dia. Jornada obertes tot el dia? És el dematí. És el dematí. És el dematí. Al matí. Val. I allà trobaré informació, pot portar currículum o alguna cosa? Allà pots, sobretot, vindre a escoltar i, sobretot, si pot vindre el teu fill, millor que millor. Sí. I també aprofitarem per tenir una xerrada i poder comentar el cas de... del fill. Val, perfecte. El Ramon hi serà, per tant, Helena, jo crec que estaria bé que t'acostessis al Ramon i li diguis, sí, soc l'Helena, que vaig trucar exacte. Aquell dia que vas venir als matins a TV3 i així us identifiqueu tots dos. En qualsevol cas, és el que dèiem, és una gran sortida, sí. Una gran oportunitat per a aquestes persones que potser en un moment donat es troben ara, diu, el meu fill està com descol·locat, no? Diu, on vaig a tirar la pedra? Com em puc realitzar, no? Ell, el seu fill té unes habilitats. Sí. Jo animaria a tots els pares i nens, nois, que es troben en una situació més o menys semblant, que si tenen qualsevol dubte, que vinguin, que truquin. Perquè no només tractem casos d'autisme, del funcionament i Asperger, com bé comenta l'Helena, sinó també altres casos d'afectacions importants, tipus TDAs, Dolorets i altres casos, no? I llavors els separeu per classes en funció del grau del trastorn, del tipus de trastorn, no. De les habilitats. Tothom treballa conjuntament, com hem vist en aquesta, sí. En aquesta sala. I treballen amb molt silenci i amb molta concentració, que sorprèn la capacitat de concentració. Són consultors, són professionals que estan oferint un servei a empreses que us venen a buscar. No? Correcte. Empreses importants que us venen a buscar i, per tant, és una feina professional, funcioneu com una empresa. És una empresa a tots els nivells. Una empresa, de fet, és una empresa social, que és una iniciativa que s'està portant des de Convergència i Unió a l'Estat espanyol, de posar a terme el que és una empresa social, que és una empresa que, d'alguna forma, o no reparteix dividends o els dividends que reparteix estan directament implicats per continuar el creixement d'aquesta mateixa iniciativa. Però ells tenen un sou. Sí, sí, tothom té un sou. Tothom té un sou, ells es realitzen professionalment, tenen un sou. Quanta ignorància hi ha entre la ciutadania en relació amb tots aquests tipus de trastorns? Pues, concretament en el cas de l'autisme, que afecta més de l'1% de la població mundial, és molt important. Hi ha un autèntic desconeixement. També suposo, pels mateixos pares, que en un moment donat els diagnostiquen un fill autista. D'entrada, suposo que hi ha una sensació d'espant, de dir, a veure, què vol dir això, amb què es concretarà això, com jo podré ajudar el meu fill, i després les coses es van posant al seu lloc, no? Sí, sí, sí. És un tema de poder aconseguir un diagnòstic aviat per poder agafar i posar mans al tema. Ara és més fàcil de diagnosticar que abans, segur, sí, però tot i així deu quedar un llarg camí per recórrer. Bueno, ara ja es diagnostica, però clar, aquestes... Normalment es diagnostica en casos 2-3 anys, potser 4. Clar, han passat 15-20 anys doncs que no es feia res. No? Com estan aquelles persones que tenen autisme des de fa 40-50 anys, que en el seu moment no es va diagnosticar? Quin ha estat el seu futur en el moment en què no hi ha hagut aquestes ajudes empresarials, que no hi ha hagut aquests controls, que no hi ha hagut aquests diagnòstics, per tant no hi ha hagut una determinada medicació? Molt bé. Sí, doncs normalment el que ens trobem és que són
En la seva majoria són nanos, perquè 4 de cada 5... És més amb nens. És amb nens. Sí. Ah, llavors es trobes doncs, moltes vegades doncs, que estan doncs, al sillón de casa seva, amb la PlayStation, jugant, amb una Coca-Cola, i passant el rato. Passant el rato. Em vaig trobar que, és, que, tot i que són bastant joves, alguns em comentaven que els havien fet fora de la feina diverses vegades, abans de saber que tenien això, no? Que tenien aquest trastorn. I com cop van tenir el diagnòstic, tot va quadrar i tot va ser més fàcil, perquè llavors en tenies problemes de relacions personals, problemes a la feina, que, per exemple, un em deia és que jo, quan veia que alguna cosa no estava bé, que no funcionava, li deia al meu cap i li passava un informe i tot amb el que jo creia, i em feien fora. Clar, vull dir, a vegades l'excés de sinceritat o de la capacitat analítica que tenen, no? Sí, sí, això els hi passava factura. Una de les qualitats o característiques, depèn com tu vulguis mirar, de tot el que és el món de l'autisme, és la seva honestitat. No saben dir una mentida. Llavors, és tan indispensable avui en dia a la societat el joc de la mentida, del joc del jugar amb aquest fet, i és no tenen aquesta habilitat. En quants casos s'ha trobat que l'han pogut sorprendre? D'aquesta honestedat que els fa somriure. Pues molt, la veritat, que fa que ven molt. Ah, Carme, des de Tona. Carme, bon dia. Carme? Hola Carme. Sí, hola, bon dia. Gràcies per deixar-me entrar en el programa. I tant, mira, digui. Jo primer felicitar per la iniciativa aquesta que han tingut, no? Sí. Per la inserció laboral. Molt interessant, sí. Sí, clar, és una gran oportunitat. I jo una mica havia demanat entrar al programa per fer, si més no, el comentari que la meva filla està diagnosticada de TEA i ara té 16 anys. I el problema que ens trobem és en l'àmbit escolar, no? La poca sensibilització que hi ha i bueno, les repercussions que té això amb la canalla, no? I nosaltres sí tenim un diagnòstic i com totes les famílies el que fem és portar aquest diagnòstic a les escoles i és el peregrinatge que passem les famílies, no? Quan parla de falta de sensibilitat, Carme, ho pot concretar? Sí, perquè sembla ser que, no sé, a les escoles, per exemple, no? El que et diuen és és que no he notat res jo de la nena. I dius, bueno, és que no ho has de notar, no? Jo t'he portat un informe i aquí en l'informe t'ho diu. Per exemple, no sé, no? Aquesta capacitat de concentració que ells diuen, aquesta perfecció, exigència de perfeccionament sobre les coses, aquest callar molt, no? I passar com molt desapercebut, s'ho en passen tot, no expliquen normalment què els hi passa o que els angoixa o que els hi amoïna. Uh-huh. Llavors ells consideren que, bueno, que si tu no vas i expliques què et passa, doncs que no tens cap problema, no? Uh-huh. Llavors hem de ser les famílies que hem d'anar allà i una mica explicar, no? I una mica perds el nord, perquè dius, ostres, jo t'he portat un informe mèdic en el que t'ho diu i en el que hi ha pautes, no? I a vegades he arribat a explicar, no? Si la meva filla tingués una lesió interna en el genoll, jo et portaria la radiografia, l'informe mèdic, però te l'hauries de veure. Bueno, vull dir, ja està, no? És el que tens i ja està. No, no pel fet de no veure aquella lesió, faries que la persona d'educació física insistís en que aquella persona fes tombarelles o alguna cosa així. Mm-hmm. No sé si m'explico massa. Perfectament, no? Perfectament. Llavors, clar, és un peregrinatge que tenim les famílies que jo crec que moltes el que fem és viure en el si de la família, no? Ja que, bueno, una mica et costa molt, no? De que ho entenguin o de que recolzin o... I t'acabes, no sé, sentint molt sol, no? Acabes sent tu davant d'un professor explicant-li el què i el com i és molt difícil, no? I qui ho acaba pagant, en general, doncs això és la canalla, no? I molta frustració per part de, sí, justament dels joves que ho pateixen i no sé fins a quin punt, Carme, també, des del punt de vista de mare, no? Que vols el millor pel teu fill, per la teva filla, i veus que potser la societat no t'acompanya i no te n'acabes de sortir. Exacte, sí, sí. És el fet aquest de que moltes vegades, de vegades ho expliques a la gent i et diuen no ho he notat res, no? I dius, bueno, és que tampoc se'ns nota res, no? Vull dir, és una manera de fer i ja està. I clar, que a moltes escoles normalment ara, no? Sobretot el que si parlem és de les intel·ligències múltiples, no? I que queda molt maco, que queda molt bé, però després a l'hora de veritat sembla que ho perdem, no? I que no les valorem. Aquí l'exemple que estàveu posant d'aquesta empresa és donat el seu nivell d'exigència, no? Com detecten errors que a d'altra gent se'ns passaria, no? O sí, com tenen habilitats molt superiors per fer d'altres coses, no? Jo penso que cadascú tenim les nostres i que, bueno, que
I que ells tenen unes altres potencialitats, clar que sí. Clar, exacte, no? I que costa molt de veure, no? I que acaba sent gent que acaba sent transparent a l'aula, no? Perquè no protesten, no es queixen, no diuen, no fan, i sembla que no els hi passi mai res, no? I no, són persones igual que tothom i que patim, doncs, no sé, les sensacions que vivim, no? Tant sigui d'alegria com de pena com de tot, no? I tant que sí. Carme, moltíssimes gràcies, per la seva trucada, també per la seva aportació. Moltes vegades la societat no acompanya en aquest camí que no sempre és fàcil, acostuma a ser bastant difícil i també requereix d'un aprenentatge per part dels pares. Us hi deveu trobar, no? Us ho deuen explicar. Sí, sí. Hi ha la fundació que tracta amb nens, però pràcticament fins a l'adolescència. De fet, hi ha un forat entre el que és l'adolescència. Realment, a Especialisterne comencem a partir dels 21, 22 anys. Que és quan potser l'acompanyament, diguem, més públic a nivell d'escoles, de tutories, de centres especialitzats, desapareix, i aleshores es dius, bueno, i amb aquests nois que ara estan formats, què es fa? Sí. A on poden anar a treballar? Com s'han d'ocupar? No? Exacte. La prova és que teniu gent que us ha vingut de fora, no? No són tots d'aquí de Barcelona. Teniu aquella noia era basca, sí, no? Sí. Per exemple. Tenim gallegos. I vénen expressament, perquè no, això no abunda. És a dir, és molt especial trobar una feina on ells encaixin d'aquesta manera i se'ls cuidin. No? Sí, sí. És un fet que, aviat, clar, el cas hi ha per tot Espanya. Ara, al mes de novembre, vam obrir una filial a Madrid i ja alguns d'aquests casos ja s'estan derivant directament al Centre de Formació i Desenvolupament a Madrid, però encara segueixen arribant casos directament aquí a Barcelona, de tot arreu d'Espanya. Sí, sí. Ramon Bernat, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Enhorabona per aquesta iniciativa. A mi m'agradaria, Lèria, que ens expliqués. A més, pot ajudar a tantíssimes famílies. Si abans havíem quedat amb el tema dels ous, volia que m'ho expliqués també exactament què havia passat amb aquest estudi. Bueno, és un estudi on una persona es tenia que llegir 100.000 fotos d'un ou, sí, que tenien petites diferències, marcar 14 patrons i fullar a fulla. Jo em trobo en una situació que a 50 fulles ja estaria boig. Ja no pots més, clar. Bueno, doncs aquesta persona es va tornar... Li va apassionar. Feliç, feliç, feliç amb el que feia. I no només això, sinó que es van trobar 10 patrons diferents nous, que és una de les coses que... Que s'està investigant. Que s'està investigant ara i que hem pogut aportar un software addicional perquè han pogut desenvolupar una millora sobre aquest software mateix. Fantàstic. Què deies? No, que Planeta Imaginario és la part que s'ocupa de l'educació dels nens petits, aquesta part no n'hem tractat, però que té unes aplicacions per iPad, per a tauletes, molt interessants perquè pares i fills... Puguin interactuar, no? Puguin interactuar a casa, no? Aquí estem veient imatges, justament, de... És una forma d'agafar la tecnologia ABA. ABA és el sistema que es fa servir mundialment per tractar l'aspecte autista, i es concentra i es facilita perquè els pares i els nens, als moments que no hi ha una teràpia conductual apropiada, doncs tenen una eina per no perdre, és a dir, per seguir guanyant i, a més, divertint-se. Mm-hmm. No? Molt bé, doncs... I la dent, deixes que ens expliqui per què el símbol és la dent de lleó, aquesta flor que quan fas així bufes i s'escampa. Sí, per què? A l'especialista s'identifica amb el dent de lleó, perquè és com molt fàcil, t'imagines una gespa i de sobte aquesta gespa et surt un dent de lleó. Dius, quina herba, això molesta. Hi ha una tentació a arrencar-la. D'aquesta herba es treuen moltes propietats culinàries i curatives. I pots veure com una herba dolenta o com una herba bona. Mira el costat bo de les coses, també de les persones, i en aquest cas Especialisterne ha estat una gran ajuda per a totes les persones de l'aspecte autista. Moltíssimes gràcies, deia Ramon. A vosaltres. Per haver-nos acompanyat avui als matins a TV3.